Aquest any hi ha una variació i és que vam fer el centenari, per tant vam fer un pessebre monumental molt gran. L'any següent vàrem fer, que era l'any passat, el centenari del tren, també vam tornar a fer un de molt gran, i ara hem tornat una mica als orígens, que és fer cada un individualment el seu diorama. És la novetat, que tornem, diguéssim, una mica també a descansar, perquè realment fer un de sol amb tota la gent comporta també els seus problemes, però bé, tornat als orígens una mica. Aquí som bastant lliures en aquest aspecte, que cada pessebrista escolleix dintre d'uns d'allò, però el model, la situació, la ubicació, no. Cada pessebrista és lliure de fer el que bonament sàpiga i pugui. I el que no hem tornat a l'origen és amb el guix. Sempre es havia fet d'escaiola, de guix escaiola, i amb les proves d'aquests 2 anys que hem fet aquests grans amb poliestirè, doncs ara pràcticament tothom ja treballem amb poliestirè. Jo que recordi, i per sort o malauradament, això depèn de com tu miris, fa més de 50 anys que faig pessebres, i l'última nit és que no s'ha dormit mai, no es dorm mai, sempre queda alguna cosa per fer, i deu ser la situació, perquè parles amb altres entitats que aquells sí que disposen local tot l'any, no com nosaltres que ho fem en un mes, i moltes vegades troben els mateixos, que encara a última hora sempre poses el detall, poses la pintura, o sigui, l'última nit difícilment dormim. És la problemàtica que ha sigut sempre nostra. O sigui, ho hem fet, per tant, en 15 dies corres, i en 15 dies més fas l'altre, però realment si tinguéssim un local que podries fer cursets amb més temps, perquè està clar que no podem dedicar-nos només a lo nostre. Englobat tot amb aquests 15-20 dies doncs és difícil, però bueno, és el que tenim.